Hola Ingrid, em sembla que estàs entrenant aquí la pujada del suro. Explica'ns una mica què vens a fer-hi. Bueno, és el meu primer any de pujades, aquesta és l'última del campionat que faré, així que porto tot el matí entrenant-la i me la vull aprendre bé per el diumenge fer una bona carrera i acabar bé la temporada de pujades en costa aquest any. És la teva primera temporada com a pilot de pujada en costa. En quina muntura participes i com està anant aquest campionat? Bé, molt bé, la veritat és que he anat de menys a més durant tota la temporada, he començat amb un Golf MK1 i bueno, bé, em vaig trobant a poc i m'ho he passat superbé i sobretot he après molt. Jo vinc d'una altra modalitat, vinc de les G-Series a Andorra, el campionat de gel en circuit, i bueno, per mi és diferent, aprendre a conduir en asfalt ha sigut un concepte totalment diferent, he hagut de canviar trajectòries, concepte de frenades i això, i m'estic acostumant i cada cop trobant millor. I ara de cara a l'any que ve també la teva intenció és seguir al campionat de pujades? Sí, exacte. Ara acabo aquí i ara no sé què faré al gel, encara estic pendent de si puc córrer o no aquest any, però el que sí que sé segur és que el campionat de pujades serà aquest any següent i tots els que pugui. I ara que estem aquí just a l'arribada del suro, explica'ns una mica, ja que l'has començat a entrenar, com l'estàs trobant. És molt divertida, he vist que és molt revirada, m'està costant d'aprendre perquè té moltes curves, però és molt xula, és ràpida, hi ha molt desnivell que farà que sigui divertida també, i és una carrera que no pots parar, pel que he vist, és tot el rato curva a curva i de costat a costat, sense parar. Molt bé, doncs molta sort i esperem que tinguis un molt bon resultat. Moltes gràcies.